L'handbol ja fa 3 anys que va reaparèixer a la ciutat de Reus de la mà del reusenc Handball Club. A dia d'avui compten amb 3 equips, els quals han entrenat i jugat els partits al pati de l'Institut Escola Pi del Burgar. Tot i això, l'any passat van començar a jugar partits al Port Lleuger del barri Gaudí, com a mesura puntual. De cara a l'inici de la quarta temporada, el club demana entrenar i jugar tots els partits en pavelló cobert, i és que quan juguen en pista oberta pateixen el risc de patir lesions, ja que la pista és de ciment. De moment, han tingut una primera presa de contacte amb l'Ajuntament i entre tots estan estudiant una solució. Sí, el motiu pel qual demanem almenys un dels dies o començar a fer alguns entrenos ja en poliesportiu és perquè a les pistes on estem entrenant, que és l'escola Pi del Burgar, tenim el problema de que el ser terra de ciment o de formigó pues, és fàcil de que al caure es faci mal, amb el handball t'has de llançar una mica, i també el tema de l'hivern, el fred i tot això és un problema a l'hora d'entrenar. En aquest context, el Reusenc Handball Club té un objectiu molt clar: aconseguir més jugadors i potenciar l'handbol dins la ciutat. Vam començar fa 3 anys, doncs, entrenant érem 5 o 6, i actualment estem amb 27, gairebé 30 jugadors. I bueno, cada any s'ha anat progressant i ha anat augmentant una mica el nombre. Per potenciar el creixement del club, l'entitat du a terme jornades de portes obertes i activitats a través de les escoles, com jornades esportives amb la voluntat de nodrir de jugadors al club.